Bon dia. Hola. Porti'ns al cercle d'economia. Bon dia. Montjuïc, si us plau. Vaig al míting d'en Duran. No li sàpiga greu si durant el trajecte patim un accident mortal. Em ve il·lusió. Ja, ja, president, fes que... Veus, guard! Porti'm el casc antic. Segur que trobo una casa ocupada que ha desallotjar. Aviam, a qui li faig cas? A mi, sisplau. Entenc que per afrontar la crisi hagin decidit compartir cotxe. El que no entenc és... Car sharing. Es diu car sharing, que no fa tan pobre. És igual, però cap on tiro? El casc antic. Molt bé, escolleixo jo. El dret a decidir. Agafem la ronda litoral. Molt bé, nano. Escolta, posa aquest CD d'Extremadura. I una merda, posi Catalunya Ràdio. Perdó, podríem parar un moment? És que en Harvey s'està marejant. El que faltava. El mitjó s'ha marejat. Un puto mitjó. El puto mitjó marejat. Ho sents, Bati? Ja està. Arrojat per la finestra. Però vostè està boig o què? Que acabo de rentar el cotxe i m'haurem rotat tot a laterals. Escolti'm, pugi l'aire, que m'estic fregint. Digui'm. No, que se'm congelarà la cara. I ja la tinc prou dura. En Harvey pregunta si falta molt. Quin manava a mi deixar la funerària? És en Mascarell. Diu si el podem recollir a la conselleria i dur-lo al Teatre Nacional. Home, i tant. Impossible. El cotxe va ple. Si volen que algú pugi, algú de vostès haurà de baixar. D'acord. Ens ho fem al pitu-pitu. Felip. Pitu-pitu, burrurito. Què? Condueix en Felipito. Sí. Però què fa? Què fa? Ei! Gibali. Ei, el cotxe! Fills de p***! El que diem sempre, sobren funcionaris. Yeah! Fot-li canya, Felip! Sí! Això està millor! Escolta'm, què ha estat això? Merda, un radar! Putos Mossos!